Les queixes. Moment de les queixes, una secció que, com el seu nom indica, hi ha queixes, que són nostres, de cadascú de nosaltres 5, personals de la vida. Qui vol començar? Jo. Queixant-se. Vinga, Litos, hosti. Tranquil, No, estic molt El indignat. Carles està molt indignat amb alguna cosa. Va. Ara fa uns quants dies es va estrenar el tràiler del Rei León. Del Rei Lleó. El Rei León, live action. Jo sí. em queixo de Disney. No, No, sí, perquè... Maldito Disney. La gent que té 20 anys més que jo no pot comparar la merda de pel·lis que veia quan érem petits amb les pel·lis que veia jo. Jo sí. Clar. Jo, ara, he vist el tràiler del Rei León i he dit quina puta merda vaig veure jo. Bueno, clar. Ei. Un respecte pel Rei I ho León dic, en plan, del el Rei 90. León, millor pel·li juntament amb Aladdin de Disney per mi. Que també torna a l'Aladin, no? Però és que Sí. tornen les dues seguides. torna Les meves dues Will pel·lis Smith. seguides de Disney vindran seguidetes i ben fetes. I penso, Això de ben Hòstia, fetes, com ho ja, saps? ojo, bueno, El Libro de la Selva és visualment un 10, guió és un trunyo. El Libro de la Selva, així com en general, És dolenta ja Està la Disney. sobrevaloradíssim. Sí, a mi la Disney tampoc em m'agrada. L'original, diguéssim. Són la és que La Bella i la Bèstia, que és una cosa del montón, A mi em va agradar. la pel·li en persona Sí, vaig dir, jo també. bueno, canta del montón, però la resta millor i Bueno, tot. però ara no fan servir animals de veritat, amb el Libro de la Selva aquest, amb el Rei León. Home, si ho fessin amb el Rei León estaria tot guapo veure què tal l'actor de Home, estaria Rafiki. tot guapo i tot Pacma creant el caos pel món, Tot maco, Els animalistes. queixant-se de Disney. Tot Barrejaria, com es sí, diuen aquest? Madagascar, la realitat, en realitat, a tope. Exacte, seria molt heavy, tot Greenpeace i Pacma unidos para matar al mundo. És veritat que d'arribar una època en què s'ajuntin al cinema els nens de 10 anys amb... Aviam, cuidado. Amb Vinga, FBI. els que voregen la trentena. Bueno, Que No, són- això que estàs dient no està agradant a ningú. I presó. Que s'ajuntaran al cinema per veure aquestes pel·lis. clar. Vale, per veure una pel·lícula. Sí, en principi no... Llavors, jo diguem que del que em queixo és de que Disney intenti destruir la meva infància, és a dir, que facin servir la tecnologia, em sembla bé, Clar, però que inventin històries noves, home. sí. Això també estic d'acord. Estaria bé. A tot això anirem a veure-la, perquè Home, i tant. no fos cas. I tant. I en farem crítica, també. Jordi, vols queixar? Em queixo. Em queixo que a vegades... Jo sóc d'aquests que, bueno, com la majoria de la societat d'avui en dia que té internet i li fa pel viure, jo demano coses a l'Amazon. I te les porten a casa, ja està. I així me no les t'has de- porten No t'has de dutxar ni parlar amb gent. I- Però a vegades demano coses i no m'arriben. Ah, Per què? Això m'ha passat la setmana passada. A mi em va passar la setmana passada. I potser jo... la setmana. I mira, Sí, és Sí, perquè possible... la gent provoca l'apocalipsis comprant tant per internet, que tampoc Exacte. fa falta, saps? Estic d'acord, però no prometis que em Ho diu el que portaràs... treballa en empresa de... I quan no ho trobes, no preguntes mama on són? No. Uf, sí, aquest ha estat duríssim, eh? Les vacances ja ens ha estat fatal, aquest tio. Castigat. I ja està, que em portin les meves merdes. Perquè ara ja no tinc... La meva merda que em volia comprar, ara ja no la tinc. Per sort... Però t'ho han cobrat? No. No, m'han tornat els diners. Bueno, que llavors tu Encara. pots tornar a comprar, a tornar a demanar... No, llavors... és que m'he rabiat, jo no vull comprar. Ja no vols això? Ja està, vols. ja no vull. Ho volies per ahir. És que volia, en sèrio, volia aquella setmana i no ho vaig poder tenir. Doncs vinga, Doncs, a bon vent i barca M'agrada nova. aquesta mena de contraconsumisme del consumisme. Exacte. Sí, m'agrada com molt que Amazon, que segurament és dels incitadors del consumisme compulsiu, et digui pensa't una setmana, Jordi, si no t'interessa, tornem als Vols? diners. Ara no vols. Perfecte. Àlex, tens Mira, queixa, va? jo em queixo dels problemes de la gent gran que té la gent jove. És a dir, tinc 27 anys I jóvenes. i començo a no poder caminar. Tinc problemes a les plantes del peu. No puc fer esport. Problemes a les plantes del peu. No es pot fer. Uf, Litus, castigat de veritat, tio. Jordi, treu-li el micro. tingues un moment que filtre, No sé com va la taula. Per què problemes? Perdona, Bueno, Sí. sí, tinc una mena de... una cosa que es diu espolón. Ah, sí, ui, això ho tenia el Navarro. Això no és un... Correcte. Sí. Sí, Navarro, Àlex Massana i totes les iaies a partir dels 79 anys. Però això no és un déu grec? Una deformació de l'os. Una deformació de l'os. Però això demostra que l'esport no és tan bo per la salut, com diuen. No, l'esport és horrible. Per això jo ho vinc demostrant des dels 16 anys. Doncs mira, ja tens l'oportunitat de deixar-ho, Àlex. Ànims i ja Gràcies, saps, a sortir de gràcies, festa amics. tot el que puguis. Gràcies, amics. Joan, vostè... Sí, mira, jo em queixo perquè jo tinc hi ha un arbre, però al carrer, Al carrer hi ha arbres en si. Doncs Sí. hi ha un arbre que dona al meu jardí.
I aquest arbre el que provoca és 2.000-5.000 fulles de milions A dins de la jardí. a dins del meu jardí. Saps? Aleshores, quina culpa tinc jo que el puto arbre, saps? Clar. És que tapona les sortides d'aigua, o sigui, les fulles són apocalíptiques. Saps que això, ojo, que potser no ho sap tothom, jo ho sé i em fa molt, és una llei que em fa molta gràcia. Tot el que estigui dins de la teva parcel·la és teu. Sí, això és la llei pirata, sí. Llei pirata de que aquesta branca està aquí, Bueno. me la rebento. No, jo el que faig és li torno les fulles al carrer. O sigui, m'és igual que passin iaies, On passejant, o sigui, corresponen. agafo tot i ho tiro pel carrer. Bueno, A la és que merda. no fas cap mal, eh? No, ni molt menys. O sigui, omples el carrer de fulles, però ja Però si està dius, decorat. Si dius, A l'arbre que el fullin. Si dius una figuera o, saps, un cirerer, doncs dius, mira, un puto arbre que no fa res més que molestar, home. Puto Dembélé. Amb les fulles... li dic Dembélé, no, però jo. Li he posat nom perquè li tens carinyo, no? sí que Suposo. Ostres, molt bé, m'agrada. Però és veritat que les fulles, a veure, no embruten en principi. Però col·lapsen els canals d'aigua Clar. i els has de Però es netejar. poda'l, tu, clar. Sí, bueno, ara espera, saps? M'he tret el curs de jardineria a la FP i vaig a la podar. O crema l'arbre. La part Jardinland! T'escolto. La part teva és teva. A veure, jo em queixo de la gent excessivament previsora que ja s'està demanant ponts i festes per al 2022. A mi em costa preveure. A què la farem. redacció on treballes o això és un annex que no has contemplat? A veure, jo parlo per la meva experiència, però sé d'altres casos. Suposo que hi haurà altres casos. Gent que es pugui sentir identificada. Jo, em diuen, hauràs de treballar al pont de juny. Jo, quin pont de juny? Jo, sí, perquè ja s'han demanat molts festa, llavors tu has de quedar-te. Jo, però que esteu pensant en juny? Això es Però passa, si fa fred... És que ara ha sortit el calendari laboral, justament la setmana passada, arriba per correu i és l'apocalipsis. Has d'anar cagant hòsties a demanar dies personals. Jo no ho veig, això de... Totes les reserves de càmpings, hotels i merdes, això es obren a l'octubre i arribes tard, eh? Ja. Ara ja no tens lloc, l'hotel de Marinador està ple. Bueno, està Doncs ple de mira, coloms, m'ho estava perquè de mirant. persones no van, però estan plens. Doncs Jo mira, sóc dels teus, Martí? Jo vaig demanar ahir les vacances del Nadal de 2016. Sí. perfecte. Doncs bé, em sap greu, però jo no sóc així i evidentment me'ls menjo jo, és cosa meva. Fins aquí les queixes, va.